Els menors de 35 anys amb un lloguer que com a màxim arribi als 900 euros i amb ingressos familiars inferiors als 22.600 euros podran optar a les ajudes que ofereix el govern. En concret, s'hi destinaran 7,4 milions d'euros a totes les illes. Per optar a aquestes ajudes és necessari també que el contracte de lloguer estigui en vigor enguany. Hauria de cobrir el manco el 40% del lloguer anual amb un màxim de 4.300 euros. Les famílies nombroses o famílies nombroses especials també es podran acollir a les ajudes amb uns ingressos superiors. El govern assegura que també volen afavorir la capacitat dels joves per independitzar-se. Amb un element afegit, a més, amb un element afegit, i és de que si ets jove, menor de 35 anys, o ets major de 65 anys, llavors el màxim de l'ajuda no és del 40, sinó que és del 50%, del 50% de l'ajuda, fins a un màxim de 4.300 euros anuals. L'any passat es van dedicar 4,7 milions d'euros i es van beneficiar més de 2.000 persones. La convocatòria per demanar aquestes ajudes comença divendres i s'estendrà fins al 31 d'octubre.